Benvingudes, benvinguts. Moltes gràcies especialment per vindre en un dia tan complicat en el que de veritat no estem gaudint del que entenem com a clima mediterrani. Però bé, el que anem a veure és el naixement d'un festival i trobo que és una ocasió que de veritat paga la pena. Fa ara 9 mesos, en aquest mateix faristol, vaig dir que la ciutat de València necessitava un festival de drets humans sòlid, de rellevància internacional i que estiguera sempre al servei de la nostra societat. Sé que aquest repte no és flor d'un dia, sinó que requereix d'un treball constant. Un contacte molt estret amb les entitats que estan en primera línia i que coneixen de primera mà quina és la situació dels drets humans tant ací com en altres racons del món. I, sobretot, una planificació a llarg termini que permeta no només la subsistència del festival, sinó també la seva expansió. I avui, 9 mesos després, ja podem dir que la ciutat de València posseeix un festival de drets humans que no només és una realitat present, sinó que com a projecte de futur enriquirà el patrimoni cultural d'aquesta ciutat i es convertirà en un festival imprescindible tant dins com fora de València. La intensa tasca desenvolupada per les 3 entitats fundadores i les persones que les dirigeixen, Emiliano García Dómene com a regidor de Turisme i Internacionalització, Vicent Garcés com a president i Esma Kukukalich com a directora de la Fundació Assemblea de Ciutadans i Ciutadanes de la Mediterrània, i l'Associació València Social Rebel, de la qual jo soc president, ha tingut per fi els seus fruits en aquest festival que avui encetem. Començar des de zero, un festival amb un repte tan ambiciós com el d'ocupar un lloc important en els festivals del món no és gens fàcil. Però he de dir que totes les col·laboracions que ens hem trobat han sigut de moltíssima ajuda. Des de les entitats finançadores, com ara la Conselleria de Presidència de la Generalitat Valenciana, la Fundació Visit València, en particular la persona de Toni Bernabé, Caixa Popular, amb Paco Alós, que sempre ha cregut en els nostres projectes, a més de la important participació de Colla Montlleo, amb Amparo i Mònica, Creasi, amb Marcos, que també està present, l'Institut de Drets Humans de la Universitat de València, amb Fernando Flores, que ha col·laborat moltíssim en la gestió dels debats. Igualment, amb Amnistia Internacional, amb Nacho Gai, a l'Anna i Baluna Matata, gràcies, Txelo, gràcies, Maria, i el Departament de Dibuix de la Facultat de Belles Arts, a la professora titular Susana García Rams, que sempre ha posat totes les facilitats per a fer les activitats universitàries. Les entitats europees, com ara Eurometrites i MedCites, han fet que aquesta primera edició, tot i que siga un petit tast del que veurem l'any vinent, el mes de maig, hagi tingut una important projecció internacional. Per tot això, podem dir que SocialMed 21 ha despertat un interès prou gran en les institucions, en les entitats col·laboradores i, sobretot, malgrat el dia d'avui, en el públic general, que ja ha començat a participar en les nostres activitats online, com després veurem. Les entitats fundadores del festival, així com l'equip que el gestionem, hem demostrat que amb diàleg, enteniment, sensibilitat i empatia podem arribar a aconseguir qualsevol meta que ens proposem. I, sens dubte, el nostre desig és que vosaltres pugueu conèixer, reflexionar, de vegades gaudir i de vegades patir en un festival de drets humans que se centrarà principalment en la Mediterrània, però que té finestres obertes cap a la resta del món. Malgrat tot, aquesta vesprada no toca parlar de justícia, sinó d'injustícia. Farem un recorregut per diferents llocs de la Mediterrània en els quals es produeixen greus vulneracions de drets humans, que per suposat ni són totes les que hi ha, com sabeu, la Mediterrània és aquest petit racó on es produeixen totes les vulneracions dels drets humans que també succeeixen a la resta del món, i en el nostre viatge
comptarem amb testimonis que ben segur ens faran veure la realitat d'una altra manera.